Els turistes majoritàriament què creu que fan? Majoritàriament a la Rambla, buscar la majoria de vegades souvenirs o algun lloc on anar a dinar, a sopar. Llavors, alguns llocs on cregui que van més els turistes? A la Boqueria, sobretot a la Boqueria sempre pregunten, menys, no tan freqüentment, pregunten també per la Font de Canaletes, més, doncs, també a les tendes que hi ha de souvenirs. Vostè de quin país creu que són aquests turistes? Amb el temps que porto aquí no hi ha un de tots, hi ha moltes nacionalitats. Últimament el que he vist, que sí que n'hi ha més, no que n'hi hagi més que de la resta, però sí que hi venen més que abans, per exemple, doncs són russos, són asiàtics, com japonesos, coreans o xinesos, que abans no venien tant, però n'hi ha de molts països. Per vostè, el tracte amb els clients, quins serien els millors i els pitjors? De nacionalitats. Els millors, doncs, és que és molt relatiu, perquè, per exemple, a vegades tens problemes de comunicació, en quant que molta gent no parla anglès, i si tu t'expresses en anglès i ells no entenen l'anglès, doncs a vegades és molt difícil. Però per mi el més fàcil és una persona que entengui l'anglès i que vulgui parlar, sobretot, perquè potser a vegades tenen moltes dificultats els russos, perquè res més que en saben rus, i clar, per entendre's amb ells és força complicat. Però en general, clar, el més fàcil doncs, són les llengües que són similars al castellà o al català, com són l'italià o el francès. Llavors aquí faria un incís i li preguntaria si té algun problema amb comunicacions, és el que acaba de dir, no? Sí, bueno, jo en el meu cas, per exemple, sé castellà, català i anglès, però i sé també una mica de coreà, però no tinc cap problema en comunicar-me amb la majoria de persones. No sí que tinc problemes a vegades si ells no entenen l'anglès, perquè si res més que en saben el seu idioma, doncs és molt difícil. Algun succés curiós que hagi passat amb algun turista? Estem a les Rambles, sempre hi ha successos una mica inusuals, no? Vull dir, no sé, sense anar més lluny, per exemple, no és una cosa extraordinària, no? Però sense anar més lluny, l'altre dia, per exemple, van venir un munt de turistes indis i, clar, ells suposo que al seu país estan acostumats a constantment demanar, per exemple, rebaixes i tot això, i clar, aquí a Espanya això no es fa, no s'acostuma a fer, aquí a Catalunya. Van demanar un munt de coses i quan no els hi feia una rebaixa, doncs les van deixar totes i no volien res, però bueno, vull dir... No, a veure, passen coses extraordinàries més que amb els turistes, amb la gent que és aquí, que és a prop de les Rambles, que és del barri. Gent que potser troba algú o alguna cosa així. Els turistes normalment, com tots venen de vacances i a passar-ho bé, com per gaire. Trobes alguna de les teves cultures curioses? Per exemple, com abans deia del Tim? Bueno, curioses, a mi personalment m'agraden totes. Vull dir, per exemple, tinc molt d'interès en parlar amb gent de llengua anglesa, perquè m'agrada aprendre anglès. A més, també, per exemple, m'agrada parlar amb gent de Corea, també perquè m'agrada el coreà i la cultura asiàtica, però, no sé, sí, gairebé totes les cultures m'interessen. Així que sempre que puc, potser, doncs, pregunto algun tema sobre alguna de les seves cultures. I després, tenint en compte els edificis o llocs curiosos que hi ha aquí, amb els edificis, diguem-ne, que poden cridar l'atenció de la resta de Barcelona,
Creu que aquest és el millor lloc per als seus? A veure, sota el meu pare crec que és més bonic visitar potser el Passeig de Gràcia, no? Perquè totes les obres més característiques de Gaudí. Però crec que a mi personalment el que més m'agrada de les Rambles és baixar per la Rambla i veure tota com tot el número d'arbres que veus, no? Que estàs enmig de la ciutat, però veus tota aquesta filera d'arbres que, clar, és com una mica inusual, això és el que m'agrada. I la possibilitat d'estar al centre de la ciutat, passar pel costat de l'Ajuntament i a 2 passos estàs al mar. Però en quant a edificacions, a mi personalment crec que no són, per mi, no són tan boniques les de les Rambles com les de Passeig de Gràcia. Ja està. Hem acabat? Gràcies. Merci.